Vale, teniu però una reunió de la Junta Electoral. No és un debat que hagi organitzat la universitat, l'hem organitzat nosaltres. Vosaltres per això de la Lleu? Esteu amb els colpistes? El que diu la Lleu no us importa? No estem amb els colpistes. De fet, ens definim i parlem amb tots els partits, menys l'extrema dreta. L'extrema dreta per què? Perquè no s'agraden les idees? Perquè no s'agraden les postures sobre immigració? Perquè no respecta els drets humans. Quins drets humans? La vida? De dignitat, de dignitat, de tolerància, de respecte. I això és una associació política i et sents una miqueta amb la possibilitat de dir... Som una associació d'estudiants, no us hem convidat. Escolta, que a mi és igual, però jo participo del debat perquè estem en democràcia. No hi ha cadira, no hi ha cadira. Em sento amb una. D'aigual, agafo una d'aquestes, no tinc cap problema. No hi ha micròfon, sisplau. D'aigual, doncs cridaré, que tinc veu. Però jo no penso permetre que es comenci un debat quan la Junta Electoral ha dit que jo tinc que estar aquí. Jo estaria millor a un bar prenent un cafè, t'ho dic sincerament. Però tinc una responsabilitat que és representar els 270.000 votants de vots. I jo tinc una responsabilitat. Però la meva està per damunt perquè la llei m'empara. I la llei m'obliga a vindre aquí. Però que sí que és fer, perquè mentre no estigui resolt, no suspèn l'aplicació d'aquesta resolució. Però que no han convidat a la quarta força de vuit al Parlament de Catalunya. Malauradament, no ens deixen que participem d'aquest debat. Tenim una resolució de la Junta Electoral